Això no és una selva. Tot va començar el dia que Paula va decidir dir que no. Paula, renta't les dents, per favor. No! Paula, vine a pentinar-te, per favor. No! Paula, menja'm els coberts, per favor. No! Dir que no a tot era genial. La Paula podia fer tot el que volgués. Paula, endreça la teva habitació, per favor. No! Paula, canvia't la roba, per favor. No! Paula, ves a dutxar-te, per favor. No! Paula, porta el teu plat a la cuina, per favor. No! Tot estava desendreçat, però a ella no li importava. El seu petit caos li encantava. Paula, posa't el pijama, per favor. No! Paula, ves a dormir, per favor. No! Això ben aviat pareixerà una selva, li va dir la seva mare després de fer-li un petó de bona nit. I llavors va passar. Va aparèixer de sobte a la seva habitació. La va despertar un vent huracanat a la seva cara. Però allò no era vent, sinó l'alè d'un lleó. Els seus roncs eren com els trons d'una tempesta. Espantada i desconcertada, la Paula va sortir amb sigil de la seva habitació per no despertar a la fera. Però el lleó no era l'únic visitant. Es va trobar amb dos tucans que aletejaven i grallaven impetuosament. El so era ensordidor. No crideu així. Va demanar ella. Però les aus la van ignorar i van seguir fent aquell soroll tan estrident. La Paula es va tapar les orelles i va córrer cap a l'habitació dels seus pares. Però en la seva habitació no hi va trobar els seus pares. En lloc d'ells hi havia una família d'ossos. On estan els meus pares? Aquestes coses són d'ells. Deixeu-lo tot al seu lloc. Els ossos van mirar la nena amb curiositat i van seguir arreglant-se com si res passara. Llavors la Paula va entrar a la cambra de bany, va tancar la porta i va sospirar amb alleujament. Però aquell sospir es va mig tallar quan el va veure. Un hipopòtam gegant es banyava a la seva banyera. Sort de la meva banyera! L'estàs fent malbé! Va demanar ella. Però l'hipopòtam no li va fer ni cas i va seguir xipollejant feliç. A la sala les coses no semblaven anar millor. Un grup de ximpanzés es divertia arrencant d'una en una les pàgines de la seva col·lecció de còmics preferida. Torneu-me els llibres, per favor! Els va suplicar Paula. Però els ximpanzés no la van mirar i van arrencar tots els fulls sense deixar-ne ni un enganxat al llom. A la Paula li van començar a fer soroll els budells. Encara no hi havia esmorzat. Però la cuina també estava ocupada. Deixeu-me alguna cosa per esmorzar. Us ho esteu menjant tot. Però els animals no tenien cap intenció d'interrompre aquell festí i van devorar tot el que van trobar al seu pas. La nena va recordar que era dissabte i que tenia natació. Va córrer al safareig a buscar la motxilla. El meu banyador, les meves ulleres. Torneu-me-ho ara mateix. La Paula va sortir del safareig desesperada. Va pensar que el millor que podia fer era marxar de casa i deixar enrere tot aquell malson. Potser la veïna sabia on eren els seus pares i podia ajudar-la.
Però a fora va trobar-se amb una cosa increïble. La seva casa havia desaparegut, s'havia convertit en una autèntica selva. Una autèntica selva amb arbres, lianes, vegetació frondosa i tots els animals feien el que els passava pel cap. Heu de sortir d'ací tots. Va insistir. I llavors es va adonar d'una cosa increïble. Una cua peluda li sortia de la part baixa de l'esquena. La Paula es va veure reflectida en les aigües d'un llac on es banyaven els elefants. No podia creure's el que veia. Això no és una selva. No sóc un animal salvatge. Es va posar a córrer per la selva. De sobte, sota una palmera, la nena va veure el bagul de les joguines i no massa més enllà, una de les seues nines. La va agafar i la va posar dins del bagul. També va trobar algunes bales, la seva disfressa de pirata, cartes. Ho va anar ficant tot allà dins, mentre repetia amb desesperació: Això no és una selva, això no és una selva, això no és una selva. A mesura que la Paula anava recollint les seves coses, n'apareixien moltes més. També va trobar el raspall de dents i va aprofitar per raspallar-se-les i es va dutxar amb sabó. Al final estava tan cansada que es va quedar profundament adormida. Al matí següent, la seva mare la va despertar amb un petó. En mirar al seu voltant, la Paula va respirar amb alleujament. Tot tornava a estar al seu lloc. No hi havia animals salvatges, ni arbres, ni lianes. Bon dia, Paula! Com has dormit? La nena es va tocar la part baixa de l'esquena. No tenia cap cua! Va tornar a sospirar. Ai! Què et sembla si anem a esmorzar? Li va dir la seva mare. Sí, mamà. Però primer deixa'm recollir tot este merder. Això no és una selva. Conte contat ja s'ha acabat.